Independents Esquerra ha demanat a l'equip de govern que Santa Eulàlia pugui disposar d'una entitat de registre IDCAT a l'Ajuntament per a l'obtenció de certificats digitals. La formació va sol·licitar-ho la setmana passada a Poble Unit. El principal partit de l'oposició considera que és absolutament necessari i més, diu Independents Esquerra, en un moment que administracions públiques demanen que els tràmits es facin cada cop més per via telemàtica. Independents Esquerra ha subratllat que ara un veí que vulgui obtenir un certificat digital IDCAT s'ha de desplaçar a ajuntaments de municipis veïns, com Lliçà d'Amunt, Bigues i Riells, l'Ametlla o Caldes. Si volem saber el nostre historial de vida laboral, s'ha de fer un certificat digital. Si volem certificat de penals, certificat digital. Si volem presentar la declaració de renda, certificat digital. I si volem votar al Parlament de Catalunya d'aquí potser 15 dies, certificat digital per demanar vot per correu. Santa Eulàlia no podem. I ara, en un moment a sobre de pandèmia, resulta que hem d'acabar anant als municipis, desplaçant-nos, fent un certificat d'aquells d'autoresponsabilitat per anar a buscar, a omplir les dades i presentar les dades a l'Ajuntament d'aquests pobles per aconseguir un certificat per relacionar-nos amb l'administració. Llavors, això no pot ser. L'equip de govern de Poble Unit ha explicat que ja ha iniciat els tràmits per demanar aquesta unitat de registre d'IDCAT, de fet, la setmana passada. Els tràmits per demanar l'IDCAT presencial a l'Ajuntament estan en marxa. Des de secretaria ja fa uns dies que ja estan treballant. De fet, hi ha un punt que aquesta setmana passada em va anar a la Junta de Govern per sol·licitar una documentació que feia falta. El que sí que s'ha de dir és que una cosa és l'IDCAT presencial, però que hi ha l'IDCAT mòbil, que té la mateixa funció i que cadascú se'l pot descarregar des de casa. No cal que vinguin a l'Ajuntament amb el telèfon mòbil, amb un ordinador, amb connexió a la xarxa, i la targeta de Seguretat Social es poden donar d'alta. L'equip de govern ha manifestat que fins al moment no han arribat massa sol·licituds de certificacions digitals a les oficines municipals.